Entre aquest ventall d'activitats esportives d'estiu que organitza l'àrea d'esports per a tots els nens i nenes del municipi, cal parlar també de les colònies de poble en poble. Aquestes han tingut lloc aquesta setmana i han consistit en visitar i realitzar diverses activitats pels diferents pobles del nostre municipi per tal de gaudir tant de la platja com de la muntanya, entre elles futbol, pales, caiac, activitats a la piscina coberta, bàsquet, badminton o caminades. Consisteix en, doncs, fer colònies pròpiament dites, no? És quedar la gent a dormir, a, bueno, a esmorzar, a dinar, no? a sopar, no? El que, fa, lo que fem són quatre dies doncs, de colònies pròpiament dites. Eh, on anem? Doncs anem a tots els nostres pobles, no? Anem a Hospitalet, anem a Mas Ruidons, anem a Mas Boquera, anem a Bandellós i aquest any hem anat també a Remullar, perquè la gent coneixi Remullar. Les colònies de poble en poble han comptat amb 17 nens i nenes els quals han dormit segons el dia a l'alberg Residència Esportiva Àster o a les escoles velles de Masboquera.